Bona tarda, senyor. Podem passar? Oh, hola! Benvinguts a la meva casa. Oh, mira, plàtans. Ui, sí, però deuen de ser de l'any de la picó, de lo negres que estan. Això no són plàtans. Deixa'ns treballar! Ah, que era el rellotge. Deixa'ns veure això. Què ens oculteu vosaltres dos? Això! No res. És la recepta del metge. M'esteu prenent lo pèl. Disculpi, estem investigant un assassinat. Veus això? És un cigar, en veritat? No, això és un cigar. Ei, és Ara meva! és meva. Dóna'm el plàtan. No, bobo, prova'm això. No, ja ho tinc. Aquest sí que és un noi. Gràcies, moltes gràcies. Sí, tranquil. Encara que sembli un boig, el meu company és molt intel·ligent i un bon detectiu. Ah, sí? Oh, i tant! Tinc els arxius que demostren lo llest que és. Trucaré a la meva secretària per a que ho vegi. Mira aquests documents. Ah, sí, i a més és un bon actor. Ui, doncs m'agradaria veure-ho. Tachan! Que bo! Crec que tens més foto a un escenari que sent detectiu, oi que sí? Bé, ell és una mica presumit i no li aniria bé la fama. Què dius? Clar que sí, una vegada un nen el va veure amb el seu tratge i es va posar a cridar per el carrer, que era un famós detectiu. Bé, crec que s'està fent tard. Què tal si parlem un altre dia? Què esteu fent? Ah! Què esteu fent? Aix! Això no és res, senyor. Fora! Com? M'esteu bullint la sang. Creu que vostè que és la nostra culpa que s'hagi comès un assassinat o s'hagi fet mal a la mà? Això creu? Bé, Des de que hem arribat a estar sospitosament de mal humor i no ha anat parant de fer tonteries. digue'm què està insinuant Falta vostè. que es posi així, diem que és sospitós. Però què està dient? Per l'amor de Déu. No diem res, només pensem que... Ah, exigeixo que vos aneu ara mateix. Aquí nosaltres som l'autoritat. Faci el favor de callar i contesta les nostres preguntes. Què va fer el dissabte per la nit? Dormir? Va veure algú sospitós? Com puc veure algú Sí. si estic dormint? Ah, que estava dormint. Esclar. Això és una mentida. Mira, sou vosaltres dos uns pèssims detectius. Això sí, sou molt bobos. Encara que us heu guanyat la meva admiració. Mira, de fet tinc una cosa per a vosaltres. A veure on la tinc... Té, agafau i fuig. I vostè què? Que no parla? Bé, no tens cap remei. Un plaer, bon home. Que tingui vostè un bon camí de volta. Gràcies, ens anem. Adeu.